bona tarda a tots, guardonats, autoritats, representants del sector turístic gironí que sou avui aquí. És un plaer i un honor presentar aquest acte de lliurament dels Premis GIR 2023 de Turisme de les Comarques Gironines i també és un plaer poder-ho fer aquí, al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. Els Premis GIR estan organitzats pel Patronat de Turisme Costa Brava Girona de la Diputació de Girona i arriben ja en aquesta edició a la majoria d'edat, als 18 anys. Compten amb el suport de l'Ajuntament de Figueres i amb la col·laboració especial de CaixaBank. Moltes gràcies a tots per fer-ho possible. De seguida comencem, però permeteu-me adreçar-vos unes paraules. Ja sabeu que als periodistes ens agraden molt les xifres, les dades, sempre les reclamem per fer les notícies i els reportatges. Començaré per aquí, però em fugiré ràpid, ja ho veureu. Les xifres del sector turístic són llamineres perquè són bones, agraïdes, ben treballades i sempre ens ajuden a fer un retrat del sector que demostra la bona forma que té temporada rere temporada. Com les dades dels turistes que ens visiten, les nits que passen a casa nostra, la despesa que hi fan, què valoren. I això, al Telenotícies, és el que en diem un bon titular de sumari, el cobra l'informatiu, vaja. Perquè una xifra sempre avala la informació d'un sector, el turístic, el vostre, que ha demostrat professionalitat, capacitat d'adaptació a totes les situacions, les més greus, com la Covid, i ara hi torna una altra vegada amb aquesta greu sequera. I ho ha anat fent per davant de l'administració, moltes vegades, amb la presa de decisions, per no fer mai tard. Segur que tot això ho teniu sabut i gairebé no cal ni repetir-ho. Per això m'agradaria parlar del que no es pot comptar, del que sentim, del que palpem, del que olorem i de com vibrem quan fem de turistes. Sensacions que podem tenir, per exemple, com la que he tingut jo quan he arribat aquí, si no som de Figueres, i baixem la Rambla, agafem un carreró i descobrim aquest edifici on estem, el Teatre al Jardí, declarat Bé Cultural d'Interès Local i obra de l'arquitecte Llorenç Ros i Costa. Quan travessem la plaça Josep Pla i aixequem el cap, veiem les dues cúpules, a banda i banda, fetes amb trencadís, unes altres cúpules al cel de la ciutat de Figueres, tot i que, evidentment, la cúpula més coneguda aquí és la del Teatre Museu Dalí. I és curiós perquè aquests dos edificis tenen el seu parentiu. Abans d'aquest teatre, pels vols del 1816, Figueres ja comptava amb un espai dedicat a representar obres de teatre i era precisament el solar on després s'hi aixecaria el Teatre Museu Dalí. Tot aquest pòsit cultural, històric, és el que fa una ciutat, un paisatge, que un indret sigui únic. I els llocs que descobrim, on ens aturem, on reposem, on mengem, on dormim, en establiments com els que gestioneu, fan que el viatjar sigui un record únic i per tota la vida. I que, esclar, els llocs on hem estat també els recomanem a tothom. Viatjar és conèixer i coneixes un mateix. Els viatges formen els homes, deia Josep Pla. Estem en un teatre, doncs, que recull l'esperit d'un altre teatre i amb Dalí també com a protagonista. Dalí va triar que la seva darrera gran obra es construís a les restes d'un teatre. Dalí, la seva figura i llegat, és un dels grans reclams culturals i turístics del nostre territori. Però aquest edifici també forma part de la història de Figueres i enriqueix el patrimoni. I cada poble, cada ciutat té el seu, amb les seves rareses i les seves particularitats. Aquesta és la riquesa que troba el turista quan ens visita i el valor més gran que tenim i que vosaltres sabeu posar en valor i fer lluir. Aquesta tarda, doncs, donarem pes i valor a tot això amb aquests premis. Es lliuraran aquesta tarda 8 guardons en dues categories, premis a la comunicació turística i premis d'honor i especials. El recordem que el Premi de Recerca Ivet Barbasa es dona cada 2 anys i aquesta beca es lliurarà, doncs, a la propera edició d'aquests premis. Ara sí, doncs, comencem i demano a la senyora Marta Domènech, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, que ens adreci unes paraules per començar, quan vulgui. Bueno, bona tarda. És ben bé que estem de festa, perquè no hi havia manera d'arrencar l'acte. Tothom estava fora amb abraçades i mil coses a comentar. Per tant, estem de festa. Gràcies, president, per convidar-me, alcalde, diputats, diputades de la Diputació, alcaldes, alcaldesses i, sobretot, amics i amigues del sector privat. Molt bona tarda a tothom. I com bé deia la presentadora, ens trobem aquí per celebrar un any més el talent, la creativitat, però sobretot la dedicació de tots i cada un de vosaltres que feu possible que el turisme de casa nostra, del nostre país, sigui un referent d'excel·lència a tot el món. Ivan Batuta era un gran viatger i explorador àrab del segle XIV i ell deia que viatjar et deixa absolutament sense paraules
i després et converteix en un grandíssim narrador d'històries. Els premis i els premiats d'avui se'ls guardona per la seva tasca, molta part d'ella comunicativa, de la destinació de Girona, també a aquells que ens han ajudat i han ajudat a restaurar molts estómacs, restaurant també i segurament moments i vides, i es guardona també a aquells autònoms i aquells empresaris i empresàries que heu apostat, que us l'heu jugat, que no heu tingut por a perdre res perquè heu tingut segur que anàveu a guanyar. Persones que creieu en el que feu i que sabeu que la vida va sempre d'això, va de jugar-se-la per una terra, per un destí, per una marca que s'ho val, Girona. En un món com estem en completa evolució i transformació constant i revolució fins i tot, el nostre sector, el del turisme, juga un paper absolutament vital en la creació, sobretot, i jo crec sempre, de ponts de construcció entre cultures absolutament diferents, amb l'art, amb la natura i amb la preservació, sobretot, del patrimoni natural i immaterial, perquè el turisme no ho és tot, però tot és turisme. El turisme aporta sempre, ho hem dit, no només riquesa als territoris on n'hi ha, sinó que també aporta moltíssima felicitat, molts efectes guaus, però sobretot molt benestar a la comunitat. El turisme teixeix moltíssimes complicitats, arrela vides als territoris, arrela projectes i sobretot permet que siguin projectes compartits per altres cultures diferents a la nostra. Aquest vespre aquí celebrarem no només els èxits individuals d'algunes persones, sinó també la capacitat col·lectiva que tenim com a sector per abraçar un destí com el que ens representa i abordar sobretot els reptes que tenim i que ens amenacen. L'acte d'avui és un testimoniatge absolut a la dedicació compartida de l'excel·lència i a la creativitat en el camp del turisme. Cada projecte i cada iniciativa que serà reconeguda avui no només representa una idea brillant, no només representa un esforç diari, sobretot representa la determinació dels seus impulsors per transformar idees, per transformar projectes i fer-los realitats que permeten que abonin la nostra terra i ens facin un territori molt més fèrtil a la nostra indústria turística. Guardons que, d'una banda, també reconeixen trajectòries i projectes empresarials que han contribuït al desenvolupament turístic d'aquestes comarques i també aquells que destaquen sobretot també la importància de la comunicació i la promoció sobre una oferta turística de qualitat del seu territori i sobretot dels seus valors. És importantíssim guardonar la tasca de divulgació, de promoció i prescripció que fan molts periodistes i creadors de continguts que realitzen en benefici dels viatgers i de la nostra indústria. I per últim, premis que reconeixen la importància de la sostenibilitat dins les experiències dels nostres visitants, un aspecte que és tan tremendament important avui en dia, no només en el nostre sector, sinó també per tots i cada un de nosaltres, per la pròpia supervivència del sector i també del planeta. Tanmateix, avui no només tenim l'oportunitat de reflexionar sobre els èxits passats, sinó també per mirar cap a un futur amb esperança i amb moltíssima determinació, per adonar-nos que tenim tremendíssim talent a casa i gent que fa molt bé les coses, que creuen i que aposten, que se la juguen i que són mirall de grandíssimes bones pràctiques. El món del turisme està en constant evolució i ens caldrà, evidentment, adaptar-nos, ens caldrà col·laborar i sobretot també ens caldrà innovar per poder seguir sent competents i competitius en un entorn cada vegada molt més complex i molt més competitiu. Som captius de l'èxit i la seva gestió és el nostre gran repte. Per tant, us encoratjo a continuar buscant sí o sí l'excel·lència, a abraçar el canvi que ens ve i a treballar per poder-hi fer front de manera conjunta per assegurar que un turisme del nostre país continuï sent aquest referent mundial que ja ho és. Avui, en aquesta cerimònia d'aquests premis, celebrarem el vostre talent, la vostra dedicació i el vostre compromís amb la indústria. Que aquesta nit sigui també una inspiració per reptes futurs i una oportunitat, sobretot, per celebrar junts la bona feina i la bona gent. M'agradaria acabar donant-vos les immenses gràcies de nou
per contribuir durant tants anys, tantíssims anys, a fer de Catalunya una destinació d'absoluta referència on els nostres oficis bateguen a diari sense artificis ni impostures, senzillament com una manera d'explicar-nos el nostre món. Portem fent-ho, i vosaltres ho sabeu molt bé, dècades on estem acumulant experiències i saber fer, obrint les portes de casa nostra al visitant, brindant una càlida acollida, fent que siguin els nostres millors hostes, sempre afables amb el desig de fer-los còmplices d'una Catalunya absolutament sublim, perquè només així, entre tots, continuarem escrivint la història, pas a pas, poc a poc, assaborint i gaudint d'un país que parla de nosaltres i de qui som, enfortint una identitat i una cultura que reconeixem a cada racó de casa nostra, a cada plat, a cada copa, a cada experiència, a cada article que escriviu. Som nosaltres, és Catalunya. Continuem col·laborant, creient i treballant junts per seguir enfortint aquest sector, perquè, com moltes vegades m'heu sentit dir, si millorem el turisme, millorarem segur el país. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats als guardonats. Moltes gràcies per aquestes paraules d'encoratjament, la senyora Marta Domènech, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. Ara demanem al senyor Jordi Masquef i Creus, alcalde de Figueres, diputat de la Diputació de Girona i vicepresident primer del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, que ens acompanyi i que ens digui unes paraules. Gràcies. Bona tarda a tothom. Permeteu-me que avui que juguem a casa sigui protocolari. En primer lloc, saludar en el bon amic, el senyor Miquel Noguer i Planes, president de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme Girona-Costa Brava, la senyora Marta Domènech, que m'ha precedit en els parlaments, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, també als vicepresidents i diputats de la Diputació de Girona, alcaldes i regidors que ens acompanyeu en aquesta vetllada, presidents i representants dels Consells Comarcals, en especial a la primera fila, l'anfitrió de la vetllada, el senyor Agustí Badosa, com a president del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, presidents de cambres de comerç, també del món universitari, consellers del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, en especial els vicepresidents Joan Plana i Enric Dotres, també el senyor Narcís Ferrer, director de l'Agència Catalana de Turisme, i també, com no, els professionals del sector i mitjans de comunicació que ajuden a divulgar, com no, els èxits del sector turístic. Amics i amigues tots. Ho deia la Mercè Sivina, benvinguts a Figueres, la capital de l'Alt Empordà. És un honor com a alcalde de la ciutat acollir aquesta 18a edició dels Premis GI de Turisme, uns premis plenament consolidats amb un llarg bagatge de les comarques gironines en aquest emblemàtic i històric espai. El Teatre Municipal El Jardí, ho dèiem, una joia arquitectònica que es va inaugurar com a teatre-cinema fa més de 100 anys, concretament el 29 d'abril de 1916, coincidint amb les fires i festes de la Santa Creu que precisament tenim ara a la cantonada i que aprofito la vetllada per també convidar-vos-hi a tots plegats. Figueres és la capital d'una comarca, l'Alt Empordà, que viu abocada al turisme, no ho neguem, una comarca de contrastos, amb una més que notable indústria turística, amb vocació de serveis i, com no, una capital hospitalària. Dos dels seus principals atractius són la cultura i el patrimoni. Compta amb 4 museus, entre els quals destaca un dels més visitats del país, el Teatre Museu Dalí, en els 120 anys, precisament del naixement del figuerenc més il·lustre. També amb la fortalesa més gran d'Europa, el Castell de Sant Ferran. Al llarg de l'any, la ciutat acull diversos festivals i fires per a tots els gustos i interessos i fa poc a aquest patrimoni cultural i turístic s'hi suma la Casa Natal de Salvador Dalí, que vam inaugurar fa pocs mesos, concretament el mes d'octubre del 2023, i que és el punt de partida del geni empordanès, el lloc on tot va començar. Els carrers de vianants del nucli antic constitueixen un gran centre comercial a l'aire lliure, el més gran de tot Catalunya, amb una gran rellevància dels comerços locals, però també de franquícies internacionals. Figueres és seu d'entitats com ara la Fundació Gala Dalí, l'Associació d'Hostaleria de l'Alt Empordà, l'Associació de la Cuina del Vent, l'Escola d'Hostaleria, el Consell de Regulador de la DO Empordà i molts altres que dinamitzen i impulsen la comunitat empresarial i també la rica societat figuerenca. Figueres és, doncs, una barreja de tradició i de creativitat amb ingredients de mar i de muntanya i maridada, com no pot ser d'altra forma,
amb els vins de la DO Empordà. Però més enllà de tot això, el turisme a Figueres és sobretot les persones. Són aquestes que fan que aquesta ciutat sigui realment especial, acollint els visitants, compartint les seves històries i fent, sobretot, que se sentin, que ho sentiu com a casa. El turisme, ho deia la directora, no només beneficia els que visiten la nostra ciutat, sinó que també enriqueix les nostres vides a base d'experiències. Ens connecta amb cultures diverses i, sobretot, ens obre les ments a noves perspectives. Per això tenim la responsabilitat de preservar i protegir tot el que fa a la nostra ciutat, tot el que fa que la nostra ciutat sigui única. Hem de continuar fomentant un turisme sostenible i inclusiu, respectuós amb el medi ambient i també amb la cultura local. Així que, mentre celebrem els èxits del turisme a Figueres, també mirem cap al futur amb esperança i determinació. Acabo manllevant paraules de la Mercè Sivina quan parlava de xifres i de les notícies i de que aquestes sempre signifiquen un bon titular o un titular llaminer. Acabaré amb xifres. L'any 2023 la comarca de l'Alt Empordà va rebre 2 milions de visitants, que van generar 7 milions de pernoctacions en els establiments turístics reglats. Aquestes dades són molt positives, ja que milloren i amb escreix les del 2019, en un 19% pel que fa a les arribades i en un 29% en quant a estades es refereix. Estem orgullosos, per tant, de la resiliència del sector empordanès i per haver assolit els objectius de transformació, creixement i progrés cercats en les nostres polítiques. Esperem, com no pot ser d'altra forma, que la temporada 2024 segueixi a la línia del 2023. I ara sí, només em resta desitjar-vos que gaudiu de la festa del turisme de les comarques gironines i també donar l'enhorabona, com no pot ser d'altra forma, a les persones i també a les empreses que avui seran reconegudes al llarg d'aquest acte. Repeteixo, gràcies per assistir a la ballada, esperem que la disfruteu i de nou sigueu benvinguts a la ciutat de Figueres. Moltes gràcies, alcalde. Aquestes xifres les apuntem bé. Continuem ara en aquesta ciutat barreja de tradició i creativitat, com ha dit l'alcalde, i donem la paraula al senyor Miquel Noguer i Planes, president de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme Costa Brava Girona. Endavant. Moltes gràcies, Mercè. Molt bona tarda a tots i a totes. En aquesta diada del turisme de casa nostra, del turisme de les comarques gironines. Permeteu-me que saludi en primer lloc a l'alcalde, el bon amic Jordi Masquef, i que en tot cas també agrair-li el fet de que ens hagi posat a disposició aquest teatre. Figueres, aquest teatre és una joia, però en tot cas també val a dir que és un teatre gran, no? I avui ja som gent, però no l'omplim, no? Però en tot cas, gràcies per deixar-nos gaudir d'aquesta joia de la ciutat de Figueres. També el vicepresident primer, els vicepresidents de la Diputació, els vicepresidents del Patronat de Turisme, que el vicepresident primer és el mateix alcalde, els diputats provincials, els alcaldes i alcaldesses, els senadors i senadores, evidentment la directora general d'Urbanisme, la gent de CaixaBank, que sempre també ens ajudeu en aquesta festa, el director de Catalunya, de CaixaBank, i el director d'institucions també de Catalunya, la directora de casa nostra, també els presidents del Consell Comarcal i també tota la gent del món turístic de casa nostra que avui ens acompanyeu, que avui fem entre tots la nostra festa. I la nostra festa no tindria sentit si no la féssim com el Patronat de Turisme, que entre tots ho fem tot, i si faltéssim algú de nosaltres, probablement les coses no funcionarien com estan funcionant. Per tant, benvinguts i benvingudes a la vostra festa, a la 18a edició de la Festa del Turisme de les Comarques Gironines, els Premis GIR. També facilitar-vos i felicitar-vos per aquesta magnífica temporada turística que vàrem tenir l'any 2023. Ja n'hem parlat diverses vegades, però com que es parla de xifres, parlem de xifres. Molt breument,
El 2023 la demarcació de Girona vàrem rebre 8,5 milions de visitants, un 1,38% més que el 2022, i es van produir 27,6 milions de pernoctacions, un 4,44% més que el 2022. La destinació millora les dades un any més i també millora les anteriors a la pandèmia, és a dir, les del 2019, que crec que ja el 22 les vàrem superar, però el 23 encara un pèl més. És remarcable l'increment de 3 punts de la taxa d'ocupació turística, factor que denota que s'està reduint la corba de l'estacionalitat i alhora l'increment del preu mig de les estades. El més important és que la despesa turística al nostre país ha crescut més d'un 30% el 2023 respecte al 2019. Aquest any 2024 l'hem començat bé. Continuem amb la dinàmica positiva del 2023. Donem per acabada, i avui encara més per aquesta cola que fèiem, per acabar la temporada d'hivern i també la Setmana Santa, que han estat marcades per la irregularitat meteorològica. Durant la temporada d'hivern, les estacions d'esquí gironines no han pogut treballar a ple rendiment i les destinacions de muntanya se n'han ressentit. Les xifres d'ocupació d'aquesta darrera Pasqua han estat satisfactòries tant a la costa com també a l'interior. Tenim clar que el turisme a la nostra destinació, com arreu, no ha tocat sostre. El sostre és excel·lència i nosaltres som excel·lents, però constantment hem de seguir treballant per transformar el sector mitjançant polítiques turístiques adequades i canvis en la cultura de les organitzacions. Hem de regenerar l'oferta de productes i serveis turístics de casa nostra, la qualitat i la sostenibilitat són les palanques cap al futur. Cosa que ens apliquem, però per molt que ens els apliquem, és evident que ens els haurem de continuar aplicant sempre una mica més per anar estant en aquest punt d'excel·lència que tenim i que hem de continuar. La formació i el talent són també les claus del futur del sector i seguir generant excel·lents professionals com els premiats d'aquesta vetllada. Segueixen presents les tensions geopolítiques mundials, l'ímpetu dels mercats competidors, la inflació i la sostenibilitat dels clients a l'increment de preus i, lògicament, a la crisi hídrica que ens afecta, com també ens deia la presentadora, la Mercè, tan greument. Són veritables desafiaments pel sector, com ho va ser també la pandèmia. Però el sector turístic esteu mostrant la vostra resiliència i empenta. Sou model i exemple per altres sectors, liderant actuacions i inversions per a pal·liar la situació i continuar desenvolupant l'activitat turística al conjunt del país. Des del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, de la Diputació, que estem amatents a totes aquestes qüestions, les vostres preocupacions com a ciutadans, professionals i també clients són les nostres mateixes. El pla d'accions i objectius de l'entitat incideix en la promoció turística a l'exterior, la sostenibilitat i la competitivitat i l'excel·lència. La cooperació amb els agents turístics del territori és fonamental perquè assolim els objectius generals. Això ho fem tots o no ens en sortirem, o no ho farem prou bé i no ens en sortirem tan bé. L'èxit de casa nostra, l'èxit del Patronat de Turisme, és que ho fem de manera conjunta tot. I això és el que no ens repetiré de cansar mai, no em cansaré mai de repetir, perdó, de que si ho continuem fent així, continuarem tenint l'èxit que hem tingut des de fa molts anys. Agrair especial també avui a la directora general, la Marta Domènech, per la seva dedicació en el món del turístic, per impulsar el compromís nacional del turisme. Del turisme responsable, aquí al patronat, saps, directora, que hi estem adherits plenament i que plega un gran nombre d'entitats públiques i privades d'arreu del país. Aquesta també és la història d'èxit, si ho fem tots de manera conjunta. Avui també el que estem fent és donar uns premis a la comunicació, a la gent que arreu del món el que ha parlat és de casa nostra, el que ha parlat és de comarques gironines, el que ha parlat és de les destinacions de les comarques gironines, de sol, de platja, de muntanya, d'interior, totes. I també, com ho deia la directora i l'alcalde, avui també premiem a professionals. Professionals que heu contribuït en aquesta excel·lència. El vostre talent ens ha contribuït a aquesta excel·lència. Que tant de bo la continueu molt d'anys, però que alhora formeu a molta gent
amb aquestes vostres capacitats que heu desenvolupat al llarg de l'any, al llarg de molts anys, al llarg d'una vida també, doncs a la nostra demarcació, al nostre sector, al sector turístic de casa nostra, tan important que és. Per tant, a tots i a totes, avui, enhorabona. En alguns us ho vaig poder dir telefònicament, però en tot cas, avui ens retrobem. I ens retrobem orgullosos de poder-vos premiar, orgullosos de poder-vos dir gràcies, de fer-vos aquest reconeixement. I alhora demanar-vos la vostra resiliència, demanar-vos que continueu i demanar-vos que formeu, que ensenyeu a ser tan excel·lents a les futures generacions. Per tant, a tots i a totes, moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies. També, doncs, desitjar-vos a tots que passeu una bona vetllada, que passem tots una bona vetllada i, sobretot, sobretot, que el 2024 també sigui, malgrat tot, un bon any i un gran any, que estic segur que ho serà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president de la Diputació del Patronat, per aquesta mirada posada a l'excel·lència. Gràcies a tots tres. Abans de començar el lliurament de premis, posem-hi música. Presentem el trio de corda i veu format per Glòria Vila, Marcel Torres i Bruna Enfruns, que ens interpretaran les peces Tinc un clavell per tu i Tendresa, de Lluís Llach. Tinc un clavell per tu, si és que tens el cor malalt d'amor o el cap malalt d'amor, o et sembla tan difícil veure una finestra i tant mateix. Tinc un clavell per tu, que m'han dit que tens pena al cor i tristesa als ulls, i et sembla tan difícil i tan mateix. Au, vinc amunt, amunt, obre els teus ulls i amunt, puja la barca amb el teu bagatge i recorda que la vida és teva. Tinc un clavell per tu, apa, pren-lo doncs, per què esperar més? Mira que el temps passa i tanmateix. Au, vinc amunt, amunt, obre els teus ulls i amunt, puja la barca amb el teu bagatge i recorda que la vida és teva. Tens un clavell per mi, que a voltes tinc la pena al cor i tristesa als ulls, i em sembla tan difícil un poc de llum. I tanmateix, les cançons de Lluís Llach són sempre un exemple de claredat i profunditat. Ens aporten llum fins en els temps més obscurs i ens omplen el cor de vida i tendresa.
deixo enrere és llarg, però em vull lleuger del seu bagatge. Que res no em valen tants d'atzars, ni els vells camins ni el blau del mar. Si dintre seu no sento com batega i batega el fràgil art de la tendresa. Del teu amor ho espero tot i tant, que em faig un cant pel meu capvespre. Estimo l'ànsia dels teus ulls, l'impúdic arc del teu cos nu. Però amor t'estimo encara més i sempre, més i sempre, sabent esclau de la tendresa, del dolç batec de la tendresa que espera. La tendresa que exalta, la tendresa que ens cura quan fa por la solitud. Ai, si no fos per la tendresa. Quan fa por la solitud. Ai, si no fos per la tendresa. Moltes gràcies. Dues peces, dos temes preciosos, fets també per un empordanès de Verges. Ara sí, comença el lliurament dels premis i coneguem quins han estat els guardonats en aquesta edició dels Premis GIE 2023. En la categoria de Premis GIE de Comunicació Turística de les comarques gironines, que valoren la tasca de divulgació, promoció i recomanació que periodistes i creadors de contingut d'arreu del món fan en benefici dels viatgers i de la indústria turística. Aquests premis són d'àmbit internacional, tenen quatre subcategories en funció del contingut i estan dotats amb 12.000 euros, una de les quantitats més importants de l'Estat en aquest sector i amb un jurat de prestigi. A l'edició 2023 s'han acceptat 32 treballs en diverses llengües publicats en formats diversos. Comencem lliurant el Premi GIE de Comunicació Turística de les comarques gironines a la millor experiència turística de la Costa Brava i el Pirineu de Girona. És per al periodista alemany Holger Bernhard per l'article La costa salvatge de Catalunya, publicat a diversos mitjans de comunicació alemanys, com ara el Rheinische Post, l'Express, el Solinger Tageblatt, el Westdeutsche Zeitung, entre d'altres. El jurat ha valorat molt satisfactòriament l'article que presenta una ruta en autocaravana per l'etapa 5 del Gran Tour. També va trobar remarcable la descripció d'indrets i establiments que proposen activitats originals dirigides al potencial visitant alemany i la menció que fa l'aposta de la destinació en l'àmbit de la sostenibilitat. Veiem el treball i el missatge del guardonat que ha fet arribar, ja que és a Alemanya i no ha pogut acompanyar-nos avui. Hallo, ich bin Holger Bernhard und stolzer Preisträger. Noch nie habe ich in meiner über 40-jährigen Tätigkeit als Journalist einen derartigen Preis gewonnen. Das liegt wahrscheinlich auch daran, dass ich mich nie aktiv an Ausschreibungen beteiligt habe. Als ich 2022 an der Costa Brava Land und Leute kennenlernen durfte, habe ich meine Reiseerlebnisse in der Geschichte Kataloniens wilde Küste aufgeschrieben.
Der Artikel ist dann im Reiseteil der Rheinischen Post, eine der auflagenstärksten Tageszeitungen Deutschlands, erschienen. Und genau mit dieser Geschichte habe ich mich dann um den touristischen Medienpreis G der Provinz Girona beworben. Und was soll ich sagen? Ich habe diesen renommierten Preis in der Kategorie Bestes Tourismuserlebnis der Marke Costa Brava gewonnen. Dafür möchte ich mich ganz herzlich bei allen Beteiligten, vor allem bei den Mitgliedern der Jury, ganz herzlich bedanken. All das wäre ohne die Unterstützung und den Einsatz so vieler Menschen nicht möglich gewesen. In meinem Artikel habe ich im Rahmen einer Wohnmobilreise nicht nur die Einzigartigkeit dieser wunderschönen Landschaft und der hinreißenden Kultur kennengelernt, sondern auch die Gastfreundschaft der Menschen genießen dürfen. Ein weiterer wichtiger Aspekt war für mich der Gedanke an nachhaltigem Tourismus, der mich während der gesamten Fahrt begleitete. Vielleicht trage ich mit meiner kleinen Geschichte dazu bei, dass wir die Schönheit der Umwelt an der Costa Brava für zukünftige Generationen bewahren können. Der G-Tourismuspreis ist also nicht nur eine große Ehre für mich, sondern auch eine Verpflichtung. Gemeinsam können wir den Tourismus vor Ort, bei Ihnen in der Region und die Schönheit unserer Welt verantwortungsvoll gestalten und beschützen. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen heute Abend viel Spaß bei der Gala und grüße Sie ganz herzlich aus dem schönen Sauerland mitten in Deutschland. Encara que no ens pugui sentir, moltes gràcies al senyor Holberg Bernard per fer arribar totes aquestes sensacions i paisatges a Alemanya. Passem ara al Premi G de Comunicació al contingut més original i innovador sobre l'oferta turística de la Costa Brava i el Pirineu de Girona. És per la fotoperiodista Cris Ubach, que ha publicat a la revista Viajar el reportatge La Otra Costa Brava. Podran veure darrere meu les imatges d'aquesta revista Viajar. Aquesta revista és la primera revista espanyola de viatges amb 420.000 lectors. Va publicar el reportatge de 10 pàgines d'extensió, ara sí, en el número d'agost del 2023. El jurat ha valorat satisfactòriament la visió alternativa que l'autor ofereix de la Costa Brava, una destinació coneguda pel lector de la revista. També destaca la inclusió de testimonis de valor, la qualitat literària del text i de la imatge. Pugen a l'escenari per lliurar el premi el senyor Enric Totres, vicepresident tercer del Patronat de Turisme Costa Brava Girona de la Diputació de Girona, i Josep Maria González, director territorial de Catalunya de CaixaBank. Si volen pujar per lliurar el premi, sisplau. I ens acompanya a recollir el premi l'autora del treball, Cris Ubach, fotoperiodista. Quan vulguis ens pots adreçar unes paraules i poden seure. Gràcies. Poden seure, sí, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, autoritats, les tècniques del patronat que sempre m'han posat tan fàcil quan he necessitat venir al territori a buscar les històries. El jurat, òbviament, per haver-me considerat per aquest premi. I els meus pares, que sempre em recolzen en tot, i avui fins i tot han vingut aquí a Figueres a acompanyar-me en aquest moment. Els periodistes tenim el privilegi i tenim també la responsabilitat de donar veu a vegades en aquelles petites històries que d'una altra manera no tindrien accés a ser explicades. Si nosaltres preguntem a una persona que ve de fora què coneix de la Costa Brava, segurament la majoria ens diran que han sentit a parlar o coneixen o han estat a Blanes, han estat a Platja d'Aro,
no sé, hi ha tants llocs que és difícil dir, no? Doncs Cadaqués, Calella, Palafrugell, però potser aquesta gent que ve de fora no sap, doncs, que Calonge, per exemple, que és un poble, de llibres, que és el primer booktown que té Catalunya, doncs hi ha tot un grup de famílies pageses que porta generacions fent vi de la manera com la feien els seus ancestres, que fan servir varietats de raïm que només existeixen allà, perquè en el moment de la filoxera, doncs, van desaparèixer la resta de Catalunya i ells, doncs, les van saber preservar i avui en dia les segueixen treballant. Potser no saben, aquests que venen de fora, que, doncs, a l'Empordà creix una oliva que és l'Argudell, que és una oliva que és autòctona d'aquí i que amb ella es fa un oli, doncs, que no només es fa servir als tots els restaurants amb estrella Michelin, que en són uns quants que hi ha a la comarca, i a, bueno, a les diferents comarques de la Costa Brava, sinó també als petits restaurants que cada dia donen de menjar a la gent d'una manera honesta i amb productes de proximitat, que són tants que tenim en aquest territori, les pomes, la vedella, l'arròs de pals, en fi, amb tantíssimes coses. No? O potser no saben, doncs, que a l'Empordà hi ha artesans que fa 7 generacions que treballen la terrissa. Llavors, totes aquestes petitetes històries, doncs, són les que moltes vegades no tenen tant d'accés a la premsa i, doncs, en aquest cas les he volgut reflectir en aquest reportatge, aquestes entre moltes altres que ara no les mencionaré totes. No? A tots aquests persones que lluiten cada dia, es deixen la pell en fer que el nostre territori sigui més autèntic, més humà, més sostenible, doncs amb ells els vull dedicar aquest premi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cris Ubach, fotoperiodista i l'autora d'aquest treball descobrint aquestes rareses, aquestes petites històries que al final també solen ser les més grans. Passem ara al Premi GI de Comunicació a millor proposta i experiència en turisme sostenible a la Costa Brava i el Pirineu de Girona. Aquest guardó és per la revista Descobrir, que ara veuran també projectada a la pantalla, per la publicació del reportatge Muntanyes Infinites, del monogràfic Escapades a la Neu, escrit per la periodista Laura Masó. La revista Descobrir, de 15.000 exemplars mensuals i 58.000 lectors, va publicar el reportatge de 14 pàgines centrat en el Ripollès en el número convidar-nos i pel premi, òbviament. Gràcies també al jurat per tenir la gentilesa, doncs, de premiar-lo. Portem el Descobrir 27 anys voltant per tots els països catalans i la veritat és que no tenim pas la sensació d'haver-ho explicat tot ni de bon tros, al contrari, tenim una agenda absolutament plena per, diguéssim, per continuar descobrint durant molt i molt de temps. Perquè la veritat és que no cal anar a l'altre cap de món per viure experiències inoblidables. I això és una mica el que intentem en el Descobrir mensualment, no? Explicar i convidar la gent a gaudir del viatge en tant que experiència cultural i d'immersió moltes vegades en la natura.
En aquest cas, el reportatge és un reportatge, com s'ha comentat, que parla del parc natural de les capçaleres del Ter i el Freser. Un parc natural doncs, que té el seu origen en el circ de muntanyes que pràcticament toquen els 3.000 metres a Ull de Ter, on neix el riu. Un riu que després, en poc més de 200 quilòmetres, desemboca al mar. I bé, potser nosaltres ho tenim com bastant assumit, perquè estem avasats, diguéssim, en aquesta gradació, en aquesta biodiversitat, en aquests canvis de paisatge continus que tenim al nostre país, però és molt evident, i us ben asseguro, que això no és tan habitual en molts altres llocs. Per tant, com deia l'alcalde, jo us convido i m'agradaria molt doncs que gaudim i que continuem gaudint per sempre d'aquest país de mar i muntanya que tenim. Moltes gràcies. Bé, doncs primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí, per aquest reconeixement. I jo volia agrair també especialment a la revista Descobrir per aquesta confiança que, bueno, que van dipositar en mi a l'hora d'escollir-me a l'hora de fer aquest article i també per la visió doncs, que tenen d'aquest turisme, que aquí a la sala s'ha parlat no?, de turisme. Tots som turistes i alhora rebem turistes al nostre voltant, especialment els que vivim aquí a les comarques de Girona. Llavors, aquesta visió amb aquests valors que hi ha darrere i que són una mica els que he intentat també transmetre en aquest article, apropar-nos d'una manera tranquil·la, d'una manera senzilla, molt en contacte amb la natura, crec que connecta molt amb aquesta revista i aquest reconeixement doncs, també em fa especial il·lusió perquè és un turisme amb el que crec, és un tipus de turisme doncs, això molt respectuós i per tant doncs, m'agradaria que si seguís aquest tipus de turisme, que fos, o si seguís el turisme, que fos d'aquesta manera. Així que moltes gràcies i endavant. Gràcies a tots dos i felicitats. Els convidem a llegir el reportatge perquè fa venir ganes d'enfilar-se en aquest circ que diuen de muntatges de 3.000 metres. L'últim Premi Gir de Comunicació Turística de les Comarques Gironines, Climent Guitart, a la millor projecció dels valors i atractius turístics de la Costa Brava i Pirineu de Girona, en clau inspiradora, ha estat per l'editorial francesa Petit Fiter. Poden veure unes imatges de la col·lecció de treballs guardonats. Petit Fiter és una de les editorials de turisme més antigues d'Europa, té prop de mig segle, amb segell independent, dedicat a viatges més important de França i també restablert d'altres països. És líder en el sector de les guies de viatge, amb més de 800 títols. Va crear les col·leccions, quaderns de viatge, temàtiques i la revista Petit Fiter Magazine. A la vegada va ser pionera a fer el salt a internet el 2000, en adaptar-se a la versió web amb la creació d'e-books i la comercialització de tots els seus productes. El jurat en aquest cas ha valorat satisfactòriament la col·lecció de publicacions, reportatges i articles de l'editorial dedicats a divulgar l'àmplia oferta turística de la demarcació de Girona entre el públic francès i més concretament per la publicació de la guia Petit Fiter Costa Brava Pirinès de Girona. Aquesta gran producció s'ha divulgat en diversos formats i plataformes i ha assolit un important nombre d'usuaris. Puja a l'escenari per lliurar el premi a l'alcalde de Figueres, el senyor Jordi Pasquef, diputat i vicepresident primer del Patronat de Turisme Costa Brava Girona de la Diputació, i Josep Maria González, director territorial de Catalunya de CaixaBank. Ens acompanya en aquest cas i recull el premi Jordi Bou, responsable de Petit Fiter Catalunya, que ens adreça també unes paraules després de fer-se la foto i recull el premi. Per tothom, autoritats, alcaldes, presidents, directors, diputats, agents turístics públics i privats de la demarcació de Girona i de Catalunya en general. A mi em toca, de part dels màxims responsables de l'editorial Petit Fiter a París,
traslladar-vos, sobretot, en primer lloc, al jurat, el seu més gran agraïment per haver tingut en compte tot el projecte que us hem presentat i haver-lo premiat amb aquest guardó. Ens fa molta il·lusió prendre el relleu d'altres empreses, entitats i ens públics en general que han obtingut també aquest reconeixement en les 18 edicions passades i, per tant, per nosaltres és un honor formar part d'aquesta llista, d'aquest currículum. Així mateix, un agraïment molt sincer i molt especial a tot l'equip del Patronat de Turisme Girona Costa Brava per proposar-nos, per convidar-nos i per motivar-nos a presentar aquesta candidatura. Gràcies a tots ells, Norbert, Víctor, Verònica, Laia, tots vosaltres i a la resta de l'equip. Gràcies per la confiança i per la paciència també. Són molts anys de col·laboració i per nosaltres, doncs, en aquest sentit, haver produït un producte com és la guia Costa Brava Pirineu de Girona, que ja fa anys que tirem endavant, doncs que hagi rebut aquest guardó és un premi a la trajectòria i a l'històric que ja portem acumulat amb vosaltres des de l'any 2014, si no m'equivoco. I finalment, també voldria traslladar un agraïment molt especial a tots els agents turístics públics i privats, aquells petits individuals que també ens fan confiança, que n'hi ha molts, i que sabem que no és fàcil per ells doncs participar a vegades dels nostres mitjans, però que tots així fan un esforç, intervenen, ens ajuden, i en aquest sentit nosaltres ho valorem molt perquè aquestes petites aportacions fan que sigui un projecte compartit, que tothom se'n senti partícip i que al final també són la clau de l'èxit. Sense aquestes petites aportacions i aquestes implicacions, tot aquest projecte no seria possible. Per tant, un agraïment també molt, molt, molt especial per tots ells. I finalment, només remarcar que ens fa molta il·lusió que el premi porti la paraula inspiració, perquè precisament nosaltres vam néixer com això, com uns generadors d'inspiració. I aquí, si em permeteu una petita anècdota, Petit Fouté no deixa de ser avui en dia, tot i ser un mitjà multiplataforma, multicanal, de gran envergadura, de tirades enormes, de visitants, de nombrosos visitants a portals web, de números de descàrregues, de totes les xifres que s'han hagut parlat. Nosaltres també en tenim, però no les desgranarem aquí. Però sí que nosaltres no hem deixat mai de tenir aquest component d'empresa propera i familiar. Petit Fouté neix als anys 70 a París. Dos estudiants de l'Escola Internacional de Comerç de París han de presentar el seu projecte de final de carrera, no saben què fer, se'ls acudeix presentar aquesta idea. Doncs d'aquesta idea n'han fet la seva vida, perquè aquestes dues persones avui en dia, amb gairebé 80 anys, estan al capdavant de l'empresa encara. Ells van traslladar la seva passió, la seva inspiració, la van convertir en el seu mode de vida. I aquí han agrupat tota una família d'autors, corresponsals, editors i tot de persones i professionals com puc ser jo mateix, a qui han encomanat aquesta passió pels viatges, per la descoberta. Llavors, aquest premi, nosaltres, quan se'ns va comunicar que se'ns entregava, el vam trobar totalment adient i molt coincident amb tot el que és la nostra filosofia. No? A partir d'aquí, nosaltres doncs, seguirem produint producte de la Costa Brava i Pirineu de Girona, de tota la demarcació en general, així com de la resta de Catalunya, amb molta passió i amb molta inspiració. I ja us anuncio que estem treballant per la propera edició de l'any 2025. Per tant, compteu-hi que seguireu formant part de tots els nostres suports. Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Moltes gràcies, senyor Bou, per aquest projecte que, com ha explicat, va néixer de la passió. I també agraïm a la senyora Cristina Cabanyes, presidenta de la Fundació Climent Guitart, que ens hagi acompanyat a lliurar-lo. Agafem aire, segona actuació ara musical de Glòria Vila, Marcel Torres i Bruna Enfruns, que interpretaran un medley de pop-rock català. Potser és massa aviat, digue'm amb franquesa si et va bé. Puc passar més tard o en el bar d'aquí al costat i fer temps per mi, no pateixis. Si vols pots fer la teva i jo vaig fent
ja no queda gaire, crec que una capsa plena. És un moment, veig que heu repintat portes i finestres de blau cel. No, no tinc passet, però un glob de cervesa m'anirà bé. Si estic molt millor, fa un mes que vaig trobar feina de forner. No, no estic pas sola, em veig amb algú de Berga fa poquet. I al costat del llit, enganxat amb l'otac, hi ha un retrat teu en blanc i negre. I sota el serrell em diu sense dir res que ara toca ser feliç. I amb dol i amb crema, però ara sé que cal fer neteja i buidar-te la vida de mi. I amb dol i amb crema, però ara sé que aquesta pena és bonica i és tot el que tinc. Per tu, ara que tinc aquí al meu davant, només ho faig per tu. Ara que estàs aquí al meu costat, només ho faig per tu. Que m'escoltes callat en silenci, només ho faig per tu. Per tu, que m'escoltes, que m'escoltes, només ho faig per tu.
no m'interessa. És molt més bonic l'Empordà. I quan veig la llum de l'alba, se'm treu les ganes de marxar. Gràcies a tots tres, les heu conegut, eh? El Blutac dels Pets, aquesta cançó tan emotiva, Només ho faig per tu, de Sau, i l'Empordà, de Sopa de Cabra, que ja gairebé un himne. Ara ha arribat el torn de guardonar i reconèixer públicament les persones i projectes empresarials amb els Premis GI honorífics. Són uns premis que porten el nom de referents i pioners del sector turístic de la nostra demarcació. Comencem amb el lliurament del Premi Especial Juli Soler i Lobo a la Gastronomia, que distingeix persones, projectes, empreses o institucions que treballen en el desenvolupament del sector de la gastronomia i que alhora projectin les marques turístiques Costa Brava i Pirineu de Girona. Un reconeixement als professionals que serveixen d'exemple i que són un referent per la seva vocació, per la cultura de l'esforç i la dedicació i estima cap a la terra. El guardonat 2023 ha estat Joan Juncà Monteis, del restaurant Cal Enric a la Vall de Bianya, amb una estrella Michelin per la seva trajectòria i experiència professional en l'àmbit de la restauració, portant l'ofici de cap de sala fins a l'excel·lència. Veiem unes imatges. Treure una mica el cap al restaurant, aquest magnífic restaurant que és Cal Enric de la Vall de Bianya. Demanem ara que lliuri el diploma al senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme. I també demanem que ens acompanyi el senyor Josep Maria González, el director territorial a Catalunya de CaixaBank, i recull el premi el senyor Joan Juncà, que ens adreçarà unes paraules quan hagi recollit aquest premi tan merescut. Gràcies per el premi, moltes gràcies autoritats i gent de l'hostaleria.
Nosaltres estem més acostumats a treballar que a parlar, estem més acostumats a estar a casa nostra, en el nostre àmbit professional, on ens hi sentim segurs, més que aquí. No sabia que havia de parlar, però he fet quatre tonteries. Jo vaig començar molt petit, vaig néixer en una casa humil, al costat de la carretera, on som la quarta generació. Abans d'haver-hi la carretera de cotxes hi havia la via romana, que era un lloc de parada a casa nostra dels Pirineus a les Valls. I bé, quan neixes a una casa de feina, doncs et toca treballar. A 12 anys, els caps de setmana, els dissabtes i els diumenges, el pare ja em posava darrere la barra a fer cafès. Va ser la primera feina que vaig aprendre. No arribava a aquella faema, aquella cafetera que tots coneixeu. I em va costar una caixa de Coca-Cola i em van dir, ara sí que ja hi arribes. La segona feina que em va ensenyar el meu pare, al qual li agraeixo el pare i la mare i els hi dedico aquest premi, tornar a canvi. El calaix me'l va posar al costat de la cafetera i ell podia treballar amb més seguretat. Allà vaig aprendre una miqueta a relacionar-me amb la gent. Les barres, els bars, les barres, que també hi ha en una farmàcia o hi ha en molts llocs, si tu estàs darrere la barra, és una gran escola. Una escola que jo els dic als polítics que tots els nens de 16 anys haurien de passar. Perquè a l'altre costat de la barra t'ensenya el que has de fer i el que mai has de fer. Aquell client que no et tracta bé, aquell client que hi has de saber dir bon dia, ser educat, servir-lo bé. I també aprens aquella persona educada que ho demana bé i que li serveixes amb tot el gust del món. Allà vaig aprendre també una mica el que és un servei tres estrelles. Clar, t'arribaven tots a fer cafè de cop. Llavors ja era una miqueta més gran, ja tenia 16 anys. I ja me'n recordava del que feia el Carajilla de Magno i demanava dos paquets de Ducados i quasi sabia el canvi que li havia de tornar. Això és un servei. Un servei que moltes vegades havíem parlat amb el Juli Soler, una de les persones que jo havia disfrutat més veient treballar a la sala. El Bulli era una maquinària perfecta, i ell era aquella gota negra que el rock and roll feia que la gent se l'estimés. 40 anys he estat a casa treballant. Hi ha dos moments molt importants a la meva vida. El recordo perfectament, al costat de la llar de foc, amb 16 anys, on la meva mare se m'assenta i em diu, què penses fer? I dic, jo jugar a futbol. No, de veritat us ho dic, horrorós. Diu, per què no vas estudiar hostaleria a Girona? Dic, hòstia, Girona, això està bé, per sortir els vespres i tot això. Em va semblar fantàstic. I cap a l'escola d'hostaleria. Allà vaig tenir la sort de tenir un gran professor que es deia senyor Andreu. El senyor Andreu ens va marcar molt a tots, aquesta generació, aquella gent que sentia l'ofici i també sentia la formació. I un altre moment que em marca molt, amb 19 anys, és el primer viatge que faig a França. Vam fer un petit viatge. En aquell moment es feia el Campionat del Món de cuiners a Lyon. Hi havia el Joan Roca, el Carles Gaig, el Rafael Sabadí, jo i en Joan Piqué en Pau Descansi, que era un gran cuiner i una persona que a mi em va ensenyar molt. Vam fer dos restaurants, dos grans restaurants, l'Epic i la Piràmide, que en aquell moment ja tenien dues estrelles Michelin. Fèiem pena, nosaltres. Jo portava l'americana de l'avi, el senyor Roca la corbata del tiet, un desastre. Però teníem molta il·lusió. Vèiem unes taules, vèiem uns clients, vèiem uns serveis i pensàvem en 20 anys, ojalà mai poguéssim tenir un restaurant així.
Treballant molt, perquè els pares ens van ensenyar a treballar. En èpoques on es havia de treballar de sol a sol. En èpoques on es venia de sota zero, que deia el meu pare. És a dir, passar fred. La primera gran obra de casa, la meva gran obra del restaurant, jo recordo que unes baralles entre el pare i la mare. La meva mare volia la cuina de gas. Clar, antigament a pagès no hi havia lavabos. Havies d'anar o al riu o a una carsala. I el meu pare va guanyar i va fer un quarto de bany. Jo recordo el meu pare posar-se sota la dutxa a la nit i dient, collons, que és ben parit, això. Una cosa que ara, amb l'ús de l'aigua, no haurem de tornar a parlar. Quan acabo l'escola d'hostaleria i faig aquests viatges i començo a treballar a casa, la Garrotxa no era una comarca massa turística. Però sí que, dins l'encantat que era, me'n vaig adonar que el millor promotor turístic de la meva comarca eren les indústries. Tenim unes indústries a la comarca de la Garrotxa que és meravellosa. Gent que també ha començat de sota zero. I jo me n'adono que aquestes indústries cada dia hi passen moltes visites. En aquell moment hi havia dos grans restaurants a la zona, meravellosos. Un es deia Calanàsia i l'altre es deia el Purgatori d'Olot. I jo començo a introduir-me, a passar del porró de vi del pare, a una copa de vi, a copa d'aigua, a muntar bé les taules, i començar a fer la cuina que ells més o menys feien, una miqueta més moderna, una miqueta més desgraçada, una miqueta més actual. Aquí és on començo a veure que allò funcionava, que el camí que estava fent, crec que anàvem bé. Cal Enric sempre dic que té tres potes. La part líquida, la part dels vins, la part sòlida, la part de menjar i la part humana. Aquesta que és la que jo he intentat durant 40 anys, donar escalf al client. No tenir mai un no per ningú. Intentar estar sempre al restaurant, amb un somriure. Una cosa que avui en dia, per desgràcia, ens falta. Estimar. Estimar els clients. Estimar aquella gent que després han d'anar a dinar i poden triar 25 restaurants, 30, 300, i venen a casa teva. Donar les gràcies. La sostenibilitat també entra a Cal Enric últimament. Me n'adono en pandèmia, sobretot, i abans de postpandèmia, que la part líquida la tinc que canviar. La part líquida té que anar més cap a vins naturals. Això ens n'adonem bastant als anys 70, a La Rioja, que arriba a la indústria dels sulfits, i els vins dels 70 enrere són vins amb energia, amb ànima, perquè no se'n sulfatava. I a partir dels 70 en amunt els vins pugen molt bé, estan molt bé, estan molt bé per les guies, però cauen. I vaig tenir la sort d'arribar a casa i explicar-li al meu pare. Aquell viatge el vaig fer amb en Josep Roca, amb en Pitu. Li dic, Desideri, com ho veus això? Diu, aquí va passar molt blat de moro. Vam començar a ensufetar, van marxar les papallones, van marxar els ocells, no creixien les herbes. Dic, Joan, vas bé. Anem bé. Ara estem en aquest moment, necessitem aquestes coses. I en la part aquesta, la part sòlida, estem començant un projecte perquè ens adonem que la indústria, sobretot la indústria càrnica, la indústria d'Olot, ens ha donat molta feina i el nostre restaurant ha estat durant molts anys gràcies a ells i actualment també. I estem en un moment de la carn que sembla que sigui mal vista. Estem en un projecte de fer el restaurant de Cal Enric Nou i al mig del restaurant hi volem situar el que era el rebost de tota la vida, per tornar a explicar el que és la sostenibilitat vermella,
la sostenibilitat de la carn. Estem treballant amb dos carnissers meravellosos que estan a la plaça, amb uns animals, perquè és que aquesta idea em ve també del meu pare, que fa el primer, ara en diuen negocis, abans en deien tractes, el primer tracte amb 18 anys va comprar un porc al veí. I a la nit, d'amagat, va venir l'avi d'aquella casa i li diu al pare del meu pare, al meu avi, sobretot no et mengis la carn d'aquest porc que ha menjat pinso. Aquí començo a pensar. Abans, els animals que tu menjaves els hi cuinaven el menjar, perquè aquella carn te l'havies de menjar. I això és el que estem fent. Els hi donem gra, els tenim lliures. I una cosa molt important que ens està passant al matadero d'Olot és que abans de la mort s'adormen. Entren en una sala, es deixa un gas i els animals tenen una vida fantàstica. Hem d'anar explicant aquesta sostenibilitat de la carn. Jo estic en un moment en què em tinc que començar a apartar. Me segueixen els meus fills, l'Adrià a la pastisseria i en Martí ara el tinc fora, però ha de ser el que m'ha de substituir. Espero saber-ne, saber-me apartar i saber que les noves generacions continuïn i no molesti gaire. I per això vull tornar a fer embotit i vull tornar a fer aquestes coses. No ho sé, m'he enrotllat molt. Moltíssimes gràcies. Podria explicar-vos moltes coses. Tenim molts problemes polítics. Aquí he sentit molt bona voluntat, uns números molt bonics, però ens falta gent per treballar. Ens falta més inversió a l'Escola d'Hostaleria Girona i segurament de Figueres. I ens hem de posar tots de veritat, perquè jo que ja sóc gran i que porto 40 anys, havien passat èpoques molt bones, es havien guanyat diners, ara costa molt. Ara costa molt. Hem de descargolar una mica el cargol, potser no fer tantes normatives, fer-les ben fetes i poques, i deixar que les coses flueixin i que la gent dels oficis i els professionals, amb sentit comú, tirem endavant. Moltes gràcies. Per molts anys, el senyor Joan Juncà Monteys, un plaer sentir-lo, aquesta lliçó de saviesa, d'ofici, 4 generacions ja i amb relleu assegurat. Moltes anècdotes per explicar, aquesta experiència que ens deia del viatge a París i l'esforç i el treball com a marca de la casa i aquesta visió tan emprenedora. Felicitats. Un altre premi amb nom propi és el Premi Especial Jordi Comas i Matamala. Amb el mateix esperit de l'anterior Premi Especial, s'ha considerat que en són mereixedores l'Associació de Dones Emprenedores a la Mar de Costa Brava Sub. És un grup de dones pioneres en el món de la immersió des de fa més de 20 anys. Són instructores de busseig, patrones d'embarcació i directores tècniques dels seus centres. Veurem unes imatges. Oh,
Venen moltes ganes de capbussar-se amb elles, eh? Lliuren el diploma al senyor Miquel Noguer, que ens acompanya ja, president de la Diputació i del Patronat, i la senyora Marta Domènech, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. Recullen el premi Gemma Aymerich, Elisenda Giró, Erika López i Anna Mata. Ja poden pujar, com vulgueu. Gràcies a tothom per aquest reconeixement que ens ha fet molta il·lusió. Totes quatre som instructores de busseig, directores tècniques, emprenedores i patrones d'embarcació. I com a tals, en el nostre dia a dia passem moltes hores a la mar de la Costa Brava. És un privilegi i una forma de vida que hem escollit, que ens apassiona i que tornaríem a triar. Però que no sempre és fàcil. Per això, dediquem el guardó a totes les dones que treballen a la mar, que, com nosaltres, han hagut de lluitar molt per fer-se un lloc en aquest món, encara molt masculí. També volem donar les gràcies a les nostres famílies, parelles, fills i filles que han viscut els efectes de la dedicació que requereix aquesta feina i que sempre ens han donat el seu suport. Moltes gràcies. Moltes gràcies, felicitats a totes, Gemma Aymerich, Elisenda Giró, Erika López i Anna Mata. Gràcies també a la senyora Carme Hospital, que ha lliurat el premi, presidenta de la Fundació Jordi Comas. Els guardonats amb els darrers premis honorífics rebran una escultura elaborada per l'Escola d'Art d'Olot. Es tracta d'una aposta del Patronat de Turisme i l'Escola d'Art d'Olot per tal de posar en valor els nous talents gironins. Poden veure l'escultura projectada a la pantalla. És una escultura dissenyada per l'alumna Caterine Pastrana i han col·laborat les seves companyes del cicle formatiu de grau superior de segon de models 3D, motlles i art toys de l'Escola d'Art d'Olot. Aquesta escultura es diu Emmirallat perquè es presenten dues siluetes de la demarcació de Girona que una s'emmiralla amb l'altra, una és reflex de l'altra. Les dues es complementen però alhora tenen personalitat pròpia. Són dues formes que parlen de la multiculturalitat de la província de Girona però també parlen d'un únic territori presentat per una textura rugosa simbolitzant la unió d'aquest territori de muntanyes, terra i mar. Aquest conjunt és el que el fa singular a la nostra demarcació. Lliurem ara el Premi Xiquet Sabater al projecte empresarial que s'adreça a les institucions, entitats o establiments de caràcter públic o privat que en fase de projecte o en etapa de consolidació aportin un projecte o una proposta que contribueixi a enriquir l'atractiu de les marques Costa Brava i Pirineu de Girona. Així mateix destaquin per la seva activitat a favor del desenvolupament del turisme a les comarques de Girona. Aquest Premi Xiquet Sabater 2023 s'atorga a l'Hotel Parc Puigcerdà, una empresa en reconeixement a la seva tasca emprenedora pels seus 50 anys de trajectòria i per la seva activa participació en associacions, col·lectius i implicació en la promoció turística del territori.
Hem passat del mar a la muntanya en un moment. Lliura aquest escultura, guardó i diploma al senyor Pau Preses, vicepresident primer de la Diputació de Girona, i recull el premi al senyor Patrick Corriols Puig, propietari i director, que puja també acompanyat de la seva família. Endavant, quan vulguin. Agrair la gent de la Diputació de Girona, gent del Patronat i, com ha dit el meu predecessor, el senyor de la Vall de Bianya, nosaltres som gent més aviat de parlar poc, som gent d'hoteleria, gent d'hotel i simplement doncs, donar-vos les gràcies per aquest guardó i bé, i resumir una mica doncs, aquesta trajectòria que hem tingut després de 50 anys. Agrair molt a la meva família, al meu pare, a la meva mare, que ens troba aquí recentment, la meva germana, i bé, i dir doncs, que 50 anys costen de passar. 50 anys, doncs, la veritat és que tens moments de tot. Nosaltres ens hem criat a l'hotel des de molt petits i hem viscut, doncs, de tot. Bons moments, mals moments, bueno, donen per molt, la veritat. I doncs, arribar a aquest punt de poder dir doncs, que arribes a 50 anys doncs, és una alegria i és un motiu doncs, que dius, hòstia, 50 anys doncs, et fa molta il·lusió, la veritat. I bé, i poca cosa més. La veritat és que molt content i res més. Moltes gràcies i bona nit. Per molts anys, felicitats per aquest premi, Xiquet Sabater, a la família de l'Hotel Parc de Puigcerdà, un establiment de 50 anys. Arribem ja a l'últim reconeixement d'aquesta cerimònia de lliurament dels Premis G 2023. És el Premi Josep Pujol i Aulí a la tasca professional. Reconeix la persona física que per la seva trajectòria professional, dedicació, esforç, valors i virtuts, ha contribuït al desenvolupament del turisme a les comarques de Girona. El guardonat aquest any és Josep Ros i Pijuan, fundador de l'empresa Creuers Mare Nostrum, per la contribució excepcional i continuada al sector nàutic turístic afavorint la comunitat local i a ser pioner dels creuers turístics a la Costa Brava. Actualment els seus fills segueixen al capdavant d'aquest negoci familiar. Naveguem en silenci, mentre la tarda declina. El vent requinta, les onades agafen més volum. De tant en tant, el xoc del bot amb la mar desprèn un paquet d'aigua que ens arriba a la cara fresca, dura i viva. No hi ha res més dur que l'aigua de mar. És dura com l'acer.
Premi, doncs, per aquesta empresa de creuers Mare Nostrum, empresa pionera. Demanem al senyor Miquel Noguer, president de la Diputació del Patronat, que ens torni a acompanyar per lliurar aquest premi. I el recull el senyor... El premi és Ros Pijuan, perdoneu, i el recull el senyor... Ara no tinc... Perdoneu, eh? El senyor... No tinc el... Qui el recull, perdoneu. Josep Ros Pijuan. Bona tarda a tothom. Estic molt agraït per rebre aquest premi pel meu llarg recorregut en el món del turisme marítim. Començaré per expressar la meva gratitud al Patronat de Turisme, la Diputació de Girona, per aquest reconeixement com a omple d'emoció i orgull. Aquesta passió pel mar la vaig heredar del meu pare, un pescador que va iniciar aquesta activitat a finals dels anys 50. Malgrat les llargues jornades de pesca, després de tornar en terra, girava les mateixes caixes del peix per convertir la seva barca en un mitjà per transportar els primers turistes i visitants de la nostra costa. Això no només va marcar l'inici d'una nova perspectiva del turisme marítim, sinó que també va ser el fonament del meu amor per aquesta professió i la meva dedicació al seu desenvolupament. El 1985 vàrem crear l'Associació Gironina d'Activitats Marítimes, i posteriorment, degut a la demanda d'altres empreses de fora de la província, des d'aquí varen fundar l'Associació Catalana d'Activitats Marítimes. I des de la seva fundació he tingut el privilegi d'exercir el càrrec de president. Una responsabilitat que he portat amb honor i devoció. A través d'aquesta associació hem treballat incansablement per promoure les nostres costes, els nostres ports i tot el que ofereix el mar de la Costa Brava i Catalunya als visitants locals i als visitants forasters. No només he tingut l'oportunitat de liderar aquest sector a nivell català, sinó que també he estat al capdavant de l'associació a nivell estatal durant una dècada memorable. Aquesta experiència m'ha enriquit enormement i m'ha permès col·laborar amb altres regions per potenciar el turisme marítim a tot el país. Avui aquest reconeixement que em fa el Patronat de Turisme i la Diputació de Girona és un regal i un testimoni del valor del treball dedicat. M'agradaria donar les gràcies a tots els membres del Patronat, de la Diputació i d'Emportar Turisme per la seva confiança i suport. També vull expressar la meva gratitud a la meva família, amics, que han estat al meu costat durant tots aquests anys d'aventura i compromís. Finalment, a tots els que han navegat aquest viatge amb mi, ja sigui com a companys, socis o amants del mar, us dedico a tots aquest premi. És un testimoni del nostre amor compartit per aquest mar que ens envolta i una promesa de continuar treballant per un turisme marítim sostenible i enriquidor per tots. Moltes gràcies. Felicitats i perdoneu el lapsus de Josep, el premi és per Josep Pujol Iouli. No, tampoc ho he dit bé. Aquest premi se m'ha entrevessat. Torno a dir. El premi es diu Josep Pujol Iouli i reconeix l'empresa de creuers fundada per Josep Ros i Pijuan. Ara sí. Perdoneu.
Per tancar aquesta edició dels Premis GIE, escoltem la darrera actuació musical que ens interpretaran Èxtasi, de Glòria Vila, i Paraules d'amor, de Josep Manuel Serrat. Bona tarda a tothom. Primer de tot, volem agrair a l'organització que ens hagi convidat a tocar, a posar música en aquesta gala meravellosa, i volem donar l'enhorabona a tots els premiats. I per aquesta tercera i última actuació us volem presentar dues peces que tenen una relació més personal amb nosaltres. La primera cançó és un poema al qual jo mateixa vaig posar la música. L'autor d'aquest poema es diu Lluís Lucero, és un escriptor gironí. El poema es titula Èxtasi i tracta sobre el desig, l'anhel, que arribi aviat l'amor a la seva vida i que es pugui mostrar verdader cap a aquest amor. Espero que us agradi. Has arribat i ja t'enyoro, bé àngel dels meus somnis clandestins, i amb llàgrimes als ulls t'imploro que em descobreixis nous plaents camins i el gest sensual i les joioses albes i el so melós de les paraules valves. Mentre t'espero omplo paper i transparent que em desdibuixa en el mirall la màscara que creia permanent. Cançó, ja us l'han xivat, Paraules d'amor. Era la cançó preferida de la meva àvia i sempre em deia canta-la a tots els concerts, a tots els concerts. Llavors, bueno, aquest és el meu petit homenatge cap a ella. Jo l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada.
millor, com us ho podré dir? Era tot el meu món llavors. Quan en la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més. Teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb tres frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poeta, no en sabíem més. Teníem 15 anys. S'escolta una cançó, velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més. Teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb tres frases fetes que havíem après d'antics comedians, històries d'amor, somnis de poeta, no en sabíem més. Teníem 15 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies a aquest trio de corda i veu format per Glòria Vila, Marcel Torres i Bruna Enfruns, que ens han acompanyat aquesta tarda. Ara sí, arribem al final i demanem a les autoritats que han lliurat els premis i els premiats que pugin a l'escenari per fer la foto de família per acabar aquest acte. Enhorabona als premiats, moltes gràcies a tots, a l'organitzador, sobretot al Patronat de Turisme Costa Brava Girona, a la Diputació, col·laboradors, Ajuntament de Figueres i CaixaBank per fer-ho possible. A vosaltres també, per, evidentment, per acompanyar-nos en aquest lliurament de premis G2023. El recordem que per acabar la festa podran degustar un còctel aquí fora per celebrar la salut del gremi i d'aquests premis. Bon vespre i moltes gràcies a tots.